Som la companyia Los Patlow. Sí. I presentem el nostre espectacle Setup, a que sí? Miner, el Dani i en Boni. En 3 minuts us volem convèncer de que porteu aquest espectacle al vostre municipi, al vostre festival, a la vostra programació. Senyores i senyors, amb tots vosaltres, Los Patlow presenten Setup. Fantàstic, el públic està entusiasmat. Venga, créditos. Idea original de Los Patlow. Director, Piero Stein en primera fase, Manuel Sambeli en segunda fase. Vestuario, Valeria Civil. Fotografia, Sergi Margalef. Escenografia, Santi Cabús. I vídeo? Direcció musical, Niner Montell. I el vídeo, tu mateix. Sí, home, és ell, home, com es diu? Julián Weisburg. Moltíssimes gràcies, gaudiu i contracteu. 657-488-849, info@patlow.cat. info@patlow.cat. 657-488-849, gràcies. Vale, ja està, ja pots tallar.